Hola, jo us volia recomanar aquest autor que es diu Enrique Vilamatas. D'aquest llibre guardo molt bon record, però qualsevol llibre dels que va fer a l'època que estava editorial Anagrama crec que és una bona opció, que no us defraudarà. Per què us el recomano? Perquè és un gran narrador que barreja diferents estils, barreja novel·la, amb autobiografia, amb assaig, amb diari personal, i també perquè a les seves obres cita molts i molts autors i com a resultat tindreu un munt de fils dels que estirar per acabar llegint un munt de llibres en els propers anys. Bon Sant Jordi i sobretot confieu en les llibreries.